aquest escenari amb el decorat natural del nostre Ajuntament, amics i amants dels nostres balls i danses. Per a nosaltres, poder oferir allò a lo qual dediquem hores de treball i esforç és una gran satisfacció, perquè pensem que de res ens val conèixer els nostres balls si vostès no els flueixen amb nosaltres. És per això que abans de tot volem donar-los les gràcies per la seva presència i amb el seu vistiplau anem a començar. En primer lloc, i com a introducció, Paquita Roca els parlarà uns moments de la nostra roba tradicional, aquella que es distingeix històricament dels nostres veïns i que constitueix una part important del nostre patrimoni cultural. Bona nit. Els membres de l'agrupació folclòrica El Millars som conscients de que cada Madalena, quan s'anuncia l'actuació del grup, una certa expectació se crea entre les persones interessades en el tema de la indumentària. Què ens mostrarà aquest any el Millars? Aquesta expectació està justificada ja des de que fa molts anys investigar i divulgar tots els aspectes que fan referència a la manera de vestir dels nostres avantpassats ha estat una de les tasques principals del grup. Fa uns anys, coincidint en la celebració dels 30 anys de vida del Millars, vam iniciar un treball de recerca en un camp en el que fins a aquell moment no havíem aprofundit, la investigació de la indumentària a través dels protocols del fons documental de l'Arxiu Històric de la ciutat. Com a conseqüència d'aquest estudi, noves dades van eixir a la llum. Per una banda, es va confirmar el que ja sabíem, que el que podem anomenar vestit clàssic i el més emprat en la indumentària de mudar de les dones castelloneres estava format per un guardapeus de cera, especialment en colors blaus o verds, davantal blanc o negre, mocador de seda o mocador blanc de teixits transparents i gipó negre o fosc. També, com a peça més d'estiu, on ens apareixen en els documents, els justillos. Per altra banda, hem constatat que a poc es van produir els canvis de moda definitius, però que n'hi ha altres modes que van tindre vigència en un període més o menys llarg. Este és el cas de les faldes transparents i de les transparències que ara els anem a presentar. La utilització en el vestit de mudar dels teixits transparents, a més d'una corrent de moda, suposa la constatació a través de la indumentària d'una liberalització dels costums que permeten a la dona mostrar una imatge exterior impensable a primers del segle XVIII. De la dona del XVIII que anava tapada de cap a peus per peces de vestir espesses que poc deixaven a veure el seu cos, se va passar a una imatge més oberta, amb el cap descobert i teixits més lleugers. Aquest corrent va començar a fer-se evident en els documents a partir de 1770, però assoleix la seva màxima vigència en l'última dècada del segle XVIII i primeres dècades del XIX. Per altra banda, la fabricació a Espanya de teixits de cotó va abaratir el cost de les peces i les va fer assequibles al poble, que les va acceptar amb entusiasme i les va incorporar a la seva forma de vestir de mudar. Així trobem mocadors, davantals i alguna mantellina de gassa, de linon, de batistilla, de clarí i principalment de mussolina, ja siguen brodats o sense brodar, i aquestes peces se van fer indispensables en tots els eixovars de les dones de Castelló. La culminació d'aquest procés de canvi van ser les faldes de musselina, que és les que avui es volem mostrar. Ens va sorprendre quan les vam trobar en els documents, ja que no teníem constància de que s'hagueren emprat en la nostra ciutat. Els notaris les anomenen sagalejos, saies, guardapeus o faldetes. Són blanques o blaves, de musselina, i algunes vegades porten com una mena de falda baix o viso d'un altre color, les que trobem descrites en els documents. Algunes van guarnides amb bordats en blancs o en colors, amb farbalans, i també poden anar pintades, encara que algunes vegades és el propi teixit el que va decorat, ja sigui a ratlles o a flors. Aquestes són les faldes que ara els anem a mostrar. Som conscients que la imatge que les dones del Millars van a oferir en l'escenari mai se podria donar en la vida real del Castelló de 1790 a 1820, ja que no totes les dones van adoptar aquesta moda. I no va ser pel cost,
ja que una falda de musselina costava menys que una de seda, sinó perquè la fidelitat als models antics i l'atreviment de cadascuna en adoptar noves tendències era diferent segons la manera de pensar de cada dona. Entre 1794 i 1817 trobem en Castelló descrites 41 faldes de musselina en els documents de dones del poble i de la burgesia. Destaquem els oficis per a que vegin que era gent del poble: un tractant, un espardenyer, un pastor, un mestre de carros, adobador, corder i especialment llauradors. Són alguns dels oficis dels pares que donen i fan donació en els capítols matrimonials alguna d'aquestes faldes a les seues filles. Esperem que el descobriment d'esta peça no cree confusió entre les persones que intenten reproduir la indumentària tradicional per a vestir-se a l'antiga. Desitgem que siguin rebudes en el sentit que nosaltres les mostrem. Un exemple de com les dones de les classes populars del segle XVIII i XIX, les que tenien solvència econòmica en la nostra ciutat, estaven obertes a incorporar en la seva indumentària els corrents de moda que des d'Europa els arribaven. Bé, en esta segona part, les xiques del Millars s'han canviat de roba, s'han llevat les transparències, perquè el que volem mostrar-los és el que a través del treball de camp i el d'investigació en els documents hem confirmat ja. Sabem perfectament ja com era la roba de les dones de Castelló, de Mudar, les dones de les classes populars amb solvència econòmica. En les dones destaquem els guardapeus, que és la falda que veuen ara en lloc de les transparències que estaven abans. Els guardapeus de seda estan presents en tots els eixovars de les dones consultats. Solen ser d'un sol color, preferiblement blau, verd o palla, i segons l'època porten una tipologia diferent de guarniment. Els teixits dels guardapeus poden ser sedes riques o també el que anomenaríem seda pobra, com el filadís, que se feia amb els capolls dels cucs de seda de la pròpia collita dels llauradors, que presentaven algun defecte i que no valien per a la sederia de més qualitat i que a vegades se teixien a casa o en la pròpia localitat. En quant als gipons, així en l'escenari n'hi ha de molts colors. Sabem que preferiblement eren negres o foscs, però també apareixen altres que els documents anomenen d'una manera molt significativa. Per exemple, morat, xocolate, blau, color canyella, color pansa, verd, color cafè, malva, plom, carmesí, color garrofa, color cirera, color rovell d'ou, color ala de corb, color mora, color gínjol o color palla, i també de florejats. Així eren els colors que els dien en els documents. Completa el conjunt el davantal negre, segons l'època també podia ser blanc, i el mocador brodat. Els homes no s'han canviat massa, continuen amb les mateixes tipologies de peces, ja que ells són menys coquetos i els seus canvis són menys evidents. Se limiten de vegades a la incorporació de nous teixits o complements.